Están vigente la colegiata, la insigne colegiata de Gandía, en plena plaza Major. Molt bon dia. Gloriós encontre, diumenge, de resurrecció. Estem parlant durant tots aquests dies de la passió, mort i resurrecció de Crist, i avui ha arribat el dia. Ese encontre entre la mare, alegre, contenta, de veure al fill ressuscitat. I una i més, estem així en directe, en Telesafor, per a que tots vostès siguin testics i no es perden cap dels detalls que ens porta este acte que atrau a moltes persones, malgrat la pluja. Podríem dir que no arriba ni a ser plugim el que està caient en aquests moments, però molta gent va acudint i aquestes quatre gotetes que està caent ha fet que l'organització dels dos itineraris fins a arribar a ser la plaça Major s'hagi accelerat, s'ha avançat en el temps i estan a un ritme més accelerat per a que es doni el gloriós encontre en el cas de que arribi la pluja. Com sempre, estic molt, però que molt ben acompanyat. La veritat, tot sí que ha dit. Estan bé les jaquetes, les casoletes, fa frescoreta un poquet. Les temperatures han baixat. Són veus expertes en la matèria que tenen moltes experiències en la Setmana Santa de Gandia. Per exemple, sense anar més juny, l'any passat, padrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist ressuscitat. Important, ese segon cognom del càrrec, Eva Pellicer. Molt bon dia. Molt bon dia i bona Pasqua. Així és, a la mitjanit va començar la Pasqua, sí, com has dit, sí. Tenim per davant 50 dies, això continua. En el 2017 també va ocupar el càrrec de la padrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist ressuscitat, Carmen Gregori, molt bon dia. Bon dia a tots. Bueno, preparada, no?, per a disfrutar d'este moment. Sí, preparada i amb ganes. Molta gana. Bueno, qui està, una de les persones, forma part de l'equip de la Junta Major, ell és de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, ell és un dels vocals, i jo crec que sense ell i altres peces fonamentals la cosa no aniria tan rodaeta conforme va. Pablo Almiñana, què tal? Molt bon dia. Molt bon dia. La veritat que ja sentim així arribar a la plaça Major la xirimita, i això significa que el gloriós encontre està a punt de començar, i està a punt de començar el dia més important, jo crec, de tots els cristians. Així és, comentàvem, s'ha quedat un poc, ha vingut com aquell que diu corrents, perquè hem començat un poc abans del que estava previst este directe per adaptar-nos i arribar al moment, perquè si arrencàvem a les 11, per exemple, es perdíem el gloriós encontre. La cosa, clar, la pluja amenaça i no podem perdre este moment. Gloriós encontre. No sé, com a expadrines de la Setmana Santa i cambreres del Crist ressuscitat, podem dir que és un moment d'alegria, però de molta emoció? És un moment molt emocionant perquè, a més, després d'aquests dies de passió, de tristesa, avui és un dia d'un esclat d'alegria en el que totes les germandats unides celebren la resurrecció del Senyor, que és, des de luego, és el moment. Ja se diu que sense resurrecció no existiria la nostra fe. No, així és. És el colofó, no? I ahí estan les escritures. Bueno, estem veient el que comentàvem, dolçainers i tabaleters, que indiquen que ja estan a punt d'arribar, perquè són dos itineraris en les dues imatges, la de la Verge de la Soledat i la del Crist ressuscitat. Així és. Per un costat vindrà la imatge oficial de la Junta Major, que és el Crist ressuscitat, una imatge d'Antonio San Juan Villalba, de l'any 57, i per l'altre costat vindrà la rèplica de la Verge de la Soledat, de l'any 99. Però jo crec que en un dia com avui, a mi m'agradaria preguntar-li, per exemple, a Carmen, què recorda d'un dia com avui, quan en l'any 2017 ella era la protagonista d'aquest encontre? Jo, el sentiment que tenia era d'alegria. O sigui, tota la Setmana Santa la vam viure tan intensament que quan va arribar aquest moment era una completa alegria, tot el recorregut, tot el dia en si. I, és més, jo crec que que no va passar el Sant Demà, el meu cansanci no va aparèixer. O sigui, estava en un nuvolet. Està sentint en el cap, Eva, sí. És que això només passa una vegada en la vida i cal disfrutar-ho, bona cosa, sí, no? Sí, però els records queden per a sempre. És un moment increïble. Jo no podia deixar de ballar, de somriure, de felicitar la Pasqua a tot el món. Va ser és una experiència increïble. I suposo que també ho serà en aquests moments per a Glòria, que estarà disfrutant-lo, sí, com mai.
Així és. Bueno, avancem que després, quan ja finalitzi, no?, el gloriós encontre entre mare i fill ressuscitat, des del propi despatx d'alcaldia, en l'Ajuntament, farem entrevistes, no? Parlarem, evidentment, amb una de les persones que hem de parlar per a que es faci un balanç, a veure com es troba, serà Glòria Fernández, la padrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist ressuscitat des de 2024. Comentaves abans, Eva, allò del que suposa sense resurrecció, no es completaria la fe, no? Esa importància del... És l'argument fonamental de la fe cristiana, esa resurrecció. Segons algunes escritures, mostra la justícia de Déu que va exaltar a Crist a una vida de glòria després de que este mateix Crist s'haguera humiliat a si mateix fins a la mort. Amb la resurrecció i posterior ascensió als cels, Crist va completar el misteri de la nostra salvació i redenció. Per la seva mort es va lliurar del pecat i amb la seva resurrecció es va restaurar els privilegis més importants perduts pel pecat. És a dir, anem a viure un moment complicat. Segons, igual que divendres en dèiem, que a les 15 hores va ser quan va morir Crist, avui ha sigut a les 12 de la mitjanit quan ha ressuscitat, i això suposa l'inici de la Pasqua, no? La Pasqua és el moment, com deia l'abat mitrat de la Insigne Col·legiata de Gandia, l'any nou per a tots els cristians, és l'inici de tot, l'inici d'un nou període litúrgic, i la veritat que este gloriós encontre també hem de reconèixer la figura de la Verge Maria, reconeguda en este any en la portada del Passió com la més fidel i fervent seguidora de Crist. Ella va ser la primera que va creure en la resurrecció, ella va ser la primera que va creure en què el seu fill anava a ressuscitar, i per això anem a celebrar l'encontre amb la Verge de la Soledat. Sí, a mi m'agradaria també parlar un poquet d'Esther, la cambrera de la Soledat, que enguany acaba. Enguany acaba com a cambrera, i suposa que este any serà molt important també per a ella, molt especial. Este any estarà ella també vivint ahí un moment immens i en ganes, no?, també, sí, de pujar al balcó i veure si l'encontre. Així és. Estàs parlant d'Esther, que la veritat té molta experiència en el que és viure la Setmana Santa. Ella és Esther Moreno. Sí, no? Esther Moreno. Torre, sí. I voldria recuperar un paràgraf. Crec que va ser el Passió de l'any passat o l'anterior, no recorde, que parlava el dedicat a l'esperança. Per lo tant, és el segon de la trilogia dedicat a l'esperança. Parlava de ese binomi indissoluble per als catòlics d'entre la soledat i l'esperança. Ella deia: María supo vivir el sufrimiento de la separación y la soledad con amor, con fe, con serenidad. Lo hizo porque creía, confiaba y amaba. Ella supo esperar la mayor alegría de su vida, recuperar a su hijo para siempre tras la resurrección. A pesar del dolor, ella supo ser una madre valerosa, que se mantuvo firme y de pie junto a la cruz. No se dejó derrumbar por el dolor porque no se dejó vaciar nunca de esperanza. És l'essència, no?, sí, que va replegar en aquestes paraules, Esther. A més, si tenim en compte que durant tots els evangelis, quan parlen de la Mare de Déu, sempre diuen: i ella guardava esto en su corazón. Ella tot el que li deia el nostre Senyor ho acceptava, i així va ser com nosaltres van poder tindre a un redentor així i va poder ressuscitar. Si no haguera sigut per ella, no haguera hagut tampoc possibilitat de tindre. Bueno, s'acosta l'estandard de la Junta Major de Germandat. Així és, ja veiem l'estandard en les primeres germandats. Una novetat d'aquest any ha sigut una redistribució de les germandats, perquè sí que n'hi ha una part, i veiem a les Dones del Silenci ja celebrant, anticipant el que va ocórrer, que és la resurrecció de Jesucrist. Com deia, n'hi ha una redistribució de germandats. Totes aquelles germandats que tenen alguna imatge d'una verge estan darrere o amb la soledat, la imatge de la soledat, i les que únicament tenen a Jesucrist van amb la imatge del ressuscitat. Això s'ha fet per intentar equiparar un poc els dos recorreguts en nombre de membres, i jo crec que per a fer una processó molt més dinàmica. I la veritat que jo sempre dic tots els anys la mateixa frase: ¿por qué buscáis entre los muertos al que está vivo? Cristo ha resucitado. Esa es la gran imatge, la gran esperança d'avui, i és que Crist ha vençut a la mort. La vida ha vençut a la mort, i la llum s'ha fet pas
per la foscor. Aquesta és la gran història que contem cada any. Jo sempre dic que és la notícia més revolucionària dels últims 2.000 anys d'història. Aquesta imatge és fantàstica. Imatge és la imatge de l'alegria. De l'alegria de que s'ha d'avinguir. O sea, és el que estàvem dient antes, que avui és un dia d'alegria i que se noten tots. A mi també m'agradaria destacar que l'any passat, per exemple, va ser el primer any en el que les cambreres van poder desfilar en companyia dels germans majors darrere de la imatge del Crist ressuscitat. Enguany estan també desfilant, però a mi va ser una gran alegria poder compartir amb elles aquests moments tan bonics. Bueno, i també el que és el so de la dolçana i el tabal és més apropiat, no podria ser, per a aquest moment gloriós en contraposició a esa solemnitat de les marxes, per exemple, del Divendres Sant, vamos, tenen una marxa... La veritat que les dones del silenci este any estan a tope i estan entrant amb una immensa alegria. Jo crec que he contagiat per el so de la dolçaina i el tabal tan valencià, tan nostre, que té la seva presència en el diumenge de Resurrecció. I si parlem de tradicions també molt nostres, avui contem amb la presència també de les falleres majors de Gandia, que acompanyen també eixa presidència de la processó d'avui. I la veritat que avui també és un dia de confraternitat entre les dues principals festes de la nostra ciutat, les Falles i la Setmana Santa, que damunt compartim una gran denominació, Festa d'Interès Turístic Nacional. Únic, jo crec que poques ciutats a aquest país tenen aquest privilegi i, per supost, Gandia no podia faltar. La veritat que ja estan entrant i estem a punt de viure aquest moment. Bueno, el mateix que ja es torna a repetir, no? La mateixa essència, aquesta germanor entre les germandats, el mateix que comentàvem Divendres Sant, estan totes les germandats en dos recorreguts diferenciats, els que estan seguint a la imatge de la Verge de la Soledat i les que, per altra banda, estan acompanyant la imatge del Crist ressuscitat, però ahí tornem a veure la unió de totes i cadascuna de les germandats, que és important també destacar aquest aspecte en este diumenge gloriós. A mi també m'agradaria destacar que ahir també en la processó de la Soledat està acompanyada per totes les germandats de Gandia i ara totes les germandats de Gandia acompanyen a la Soledat del Crist ressuscitat, que van a tindre un encontre i van a celebrar amb tota l'alegria. És que en que falte una ja no seria la Madre Setmana Santa ni seria Setmana Santa de Gandia. Estem els 18 units i hem d'estar tots sempre. Un moment fantàstic. I recuperant un poc frases, no?, de les escritures, que realment tot allò que està representant-se, el que està representat durant aquests dies, és precisament tot el que es diuen, el que ens assenyalen les escritures, que per a creure no hi ha que veure, i ja ho deia el propi Jesucrist, dichosos los que no han visto y han creído, no? I la primera d'elles va ser la Verge Maria. Ella és la primera que va creure. Ella en la nit d'ahir va viure un moment de soledat, però ella sabia que anava a ressuscitar. Ella el que estava fent en aquest moment de soledat era esperar l'arribada d'aquesta resurrecció. I si parlem de que avui finalitza la Setmana Santa o que comença tot, jo tinc una notícia, ja tenim dates per a la Setmana Santa de l'any 2025. El diumenge de Rams serà 13 d'abril, caurem un poquet separats de les falles, així que millor podrem descansar tots un poquet després de viure les falles, però el 13 d'abril de l'any 2025 la gent té una cita ja en esta casa, perquè estic segur que retransmitirà el diumenge de Rams. I aprofitant això, revisant els arxius de la Junta, en l'any 83 la Junta Major de Germandats ja feia un agraïment a esta casa perquè ficava tots els mitjans al seu servei per insignificant que fora la notícia. Han passat ja moltíssims anys, vora 40 anys, i això segueix ferm. Esta casa segueix al costat de la Setmana Santa de Gandia i la veritat que les relacions entre la Junta Major i esta casa són immillorables i, per tant, en nom de la Junta, nosaltres agraïm a esta casa l'esforç, sobretot als treballadors que han passat poc per casa estos dies, però que les famílies els hem de dir que ja van camí de casa a descansar durant unes jornades. Diputat de la Pasqua, ahir veiem, suposo que en un moment tornarem a veure la imatge en la pantalla. Bueno, ja abans veiem a Crist ressuscitat, ahir veiem a la Verge, ara ells, con glòria, estan nerviosos allà.
Com, què deia? Ahir és quan Glòria està nerviosa ja de saber que està arribant ja a la plaça. Bueno, la veritat és que és magnífic, no? I el que sempre comentem, anem a ser testics un any més, per exemple, el que comentaves, Pablo, tants anys, no? Ja dècades, parlem de dècades, d'aquest binomi de la Setmana Santa i la Teresa Fort, és un plaer, no? De tant, algunes dècades després, estar així, formar part d'aquesta experiència grata, gloriosa, en el dia d'avui. I el que va experimentar la Verge ara, no? Ese canvi en el manto, que evidentment no és negre, però que va ser un moment també molt especial. Acabem de veure en la imatge que ahí Glòria ja es dirigeix cap al balcó principal de l'Ajuntament de Gandia. Ha arribat el moment, jo crec que este és un moment exultant per a ella, és un moment de gran alegria i jo crec que estarà nerviosa, coneixent-la un poquet, en aquests moments tindrà molts nervis, però estem segurs que ella sempre refà d'aquesta situació i tira endavant. I hem vist el detall, també, el que dèiem, sempre va molt ben acompanyada. Veiem al seu costat, pegaet, Emili Ripoll, l'alcalde també. Van accelerats, la veritat és que sí, abans de que arribi la pluja. Sí, fixeu, Miguel Ángel Picornell s'ha llevat les ulleres, sí? Perquè sap que els polítics en aquests moments alguna caramela els cau. Ahir ja podem veure, alguna caramela estan rebent la corporació municipal. És inevitable, però el millor moment està a punt d'arribar. Precisament per el que pot patir les ulleres, això també li afecta la imatge, per això li estic parlant d'una rèplica de la Verge, perquè algú té algun contratemps algun any que altre amb els caramels i... Així és. En algun moment, quan se llançaven els tradicionals o els famosos xotxos, que jo no ho he arribat a veure, algun dit li han trencat a la Verge de la Soledat, per això se va fer esta reproducció fidedigna de la imatge original i per evitar tot este malbé. I ahí veiem el ressuscitat. Estan a punt de veure les cares, ja. És en el cantonet que veiem, a la part de la dreta, i ja es veuen les cares. I així a poc a poc va avançant, si no recorde mal, els portadors del ressuscitat són membres del silenci i ja avancen poquet a poquet. Jo crec que el ressuscitat és una obra mestra, una imatge preciosa, i jo crec que la ciutat de Gandia té una grandíssima sort de comptar com a imatge oficial de la Setmana Santa. Jo crec que una de les millors obres d'Antonio San Juan Villalba, aquesta expressivitat, aquests detalls, jo crec que, no sé si se podrà veure en pantalla, però en el peu de Jesucrist i està fins al forat del clau. Jo crec que des d'ací podem veure el punter. I ahí és d'un realisme espectacular i la veritat que quan estàs al costat d'ell impacta. La veritat és que si ahí està la Verge de la Soledat i ja entra en la plaça Major el Crist ressuscitat. Quantes emocions, veritat, Carmen, en estos moments. Ara mateix estem vivint-ho tot. Sí. Dóna gust veure el colorí que hi ha en la plaça Major. Ahí està el Crist ressuscitat avançant amb el repic de la banda de música que l'acompanya. I és que avui, més que mai, ha de sonar la música alegre, amb ritme. Avui és el renaixement, és l'alegria màxima. Nosaltres com a valencians tinguin la música sempre, sí, sí. I avui tocava. Avança també, ahí veiem ja en volta, per a enfilar-se en línia recta front a sa mare i donar-li l'alegria. Ahí están, s'apropen. Ahí están. Y este ya es el esclat màxim. Val. I ara canvia el mant. Ja ha canviat el mant. Ja tenim el mant blau. I veiem la felicitat que té la mare en aquests braços oberts, volent rebre el seu fill. I la mateixa, tot, l'alegria, els colors. La llum
ha vençut a la foscor, la vida ha guanyat a la mort, Crist ha ressuscitat. Feliç Pasqua de Resurrecció als espectadors d'esta casa. Eva, Carmen, en estos moments, en què pensàveu quan estàveu a Aidal? Bueno, la felicitat era increïble. Jo, la veritat és que em veia mal hasta la boca de esa sorpresa que no podies amagar. Jo he de dir que torne a viure una Pasqua de Resurrecció, Eva, perquè el meu any estava Eva en el balcó del costat. Sí. Moltes persones diuen que quan se li lleva el mant negre a la Verge de la Soledat també li canvia de nou la cara. Sí, ahí están tots celebrant en esa alegria l'alcalde de la ciutat, Glòria, ahí tenim a Glòria. Glòria està exultant. Ahir veiem ja l'alcalde de la ciutat, també el regidor delegat, hem vist també a Glòria, a tots els confrares, la plaça major de la ciutat, jo crec que més plena que mai. És un dels grans events que se produeixen cada any a la ciutat de Gandia. Sonen també, en aquest cas a través d'una gravació, les campanes de la col·legiata, com saben, es comença la seva reparació, la seva remodelació, i per tant, l'Aleluia de Händel ompli la ciutat de Gandia per a celebrar que Crist ha ressuscitat. És una gran alegria la que es pot observar en la plaça i la que tenim tots els cristians en un dia com avui, que significa la renovació, la nova vida. Ara ja és... En uns moments també se produeix una visita de la padrina de la Setmana Santa de Gandia, fora de programa, al convent de Santa Clara, per felicitar a les monges que estan allí, a les clarisses, la Pasqua de la Resurrecció. Sí, sí. Fíjate, esta tradició que és supersimpàtica, tots els cucurutxos del revés, ja ha passat el temps de la tristesa, ja han deixat darrere la Setmana Santa de tristor, de reflexió. Han canviat ara doblem els cucurutxos i arrepleguem tots els caramels i tota l'alegria. I pel que dius, Pablo, de les monges de Santa Clara, estan esperant ara mateix a la visita de la Junta i de la madrina, amb moltíssima alegria també, perquè també van a... i porten el passió i compartint-se un rato amb elles. Avui és un dels pocs dies que les clarisses obrin les seues portes a la gent per a que les visite. Com saben, són monges de clausura, però avui també s'unixen a la celebració de la Pasqua de Resurrecció. També veiem ahir el president de la Junta Major, Emili Ripoll, el vicepresident, José Ignacio Moreno, a la padrina, i jo crec que la ciutat de Gandia està de festa, ara sí, és moment de celebrar-ho, i també, com no, d'anar a la muntanya a menjar-nos la mona de Pasqua, perquè avui comença tot. I també, avui els cristians ja ens llevem el caputxó per dir que així estem amb Crist, i ja s'ha acabat així, com deies, el temps de penitència, i mostrem públicament la nostra fe, la nostra creença en que Jesucrist ha ressuscitat. I com hem dit, hem insistit, aquesta és la gran notícia del dia d'avui, i una notícia que celebrem cada any, i a la ciutat de Gandia tenim la sort de cada vegada tenir una Setmana Santa més forta, més unida i amb més participació de la gent. Continuem així, veiem que hi ha una gran afluència a la plaça major de la nostra ciutat. La veritat que Carmen Llevan hi ha gent molt valenta, que inclús quan es comencen a llançar els caramelos ja entra per a poder arreplegar-los. Ja entren i invadixen també el lloc dels cofrades. Però bueno, això també és una essència de Gandia. Més d'un se'n va a casa molt carregat pel que estem mirant a les imatges i moltíssima alegria. Jo crec que feia molt de temps que no veia lo dels cucurutxos així. Jo crec que la ciutat de Gandia despedeix una Setmana Santa que ha estat esplèndida. En breus moments tindrem la valoració tant del president de la Setmana Santa, de la padrina, de l'alcalde de la ciutat i del regidor delegat.
però jo crec que ja ens podem avançar a aquesta valoració i jo crec que ha estat una Setmana Santa d'èxit, ho hem pogut fer quasi tot, a excepció del dilluns, que es van a celebrar algunes coses dins de les esglésies, però ens hem de quedar en com estava el carrer el divendres, no? El divendres, el dijous, el dimecres, està Gandia plena i amb molta participació. A mi també m'agradaria destacar que el dilluns, que no es va poder celebrar la processó de l'Hort, tota la unitat esta de les germandats ha fet que el dimarts es poguera eixir també l'Hort al carrer i això és, també demostra l'alegria i l'agermanament de totes les germandats de Gandia. Pues anem a donar pas ja al nostre company Dani Ardit. Nosaltres també ens despedim ja des de si baix. Molt pront ara Dani tindrà les valoracions, donant les gràcies a esta casa per l'oportunitat que ens ha donat. Així que, Dani, endavant. La Verge ja s'ha retrobat amb el seu fill, Crist ressuscitat. Un any més ha sigut el diumenge gloriós, el dia de l'encontre, un dia d'alegria, i ho hem pogut comprovar en les imatges. Anem ara a captar sentiments, no?, en paraules. Anem a començar, així tenim els màxims protagonistes, en representació del col·lectiu de la Setmana Santa de Gandia. Ella és Glòria Fernández, padrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist ressuscitat. Glòria, què tal? Molt bé. Emocionada? Molt, molt emocionada, molt, moltíssim. Bueno, moltíssim. Felicitar-te, avui és el teu sant. Moltíssimes gràcies. Sí. Quin regal, no?, més bonic. Per supost, per partida doble. Sí, sí. Bueno, sí. Ara parlem. Emili Ripoll, ell és el president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa. Emili, fantàstic, què tal estàs? Pues la veritat és que content, no? Content d'haver pogut celebrar aquesta Setmana Santa i, evidentment, content de la resurrecció, no? La resurrecció del nostre Senyor, que és el que dona sentit a la nostra fe, no? Sense la resurrecció, evidentment, van a ser la nostra fe, com dia Sant Pau, no? Però també content de veure la gent, no? Fins a pensar el temps, no? Que amenaçava aixina un poquet raro, no? I hem començat aixina en quatre gotetes que ens han fet anar disparats, perquè el que volíem fer és l'encontre, no? Per a que tota la gent gaudira d'esta meravellosa processó, no?, que fem de l'encontre, i la veritat és que ho hem pogut fer, no? Donem gràcies a Déu una vegada més, no?, perquè ens ha cuidat en aquest temps i ha pogut celebrar la Setmana Santa, jo pense que d'una manera magnífica, no?, començant per totes les processos del diumenge de Rams, evidentment, i la processó general del divendres Sant, que va ser espectacular, la gent que hi havia mirant-la, i avui n'hi ha que veure, no?, n'hi ha que veure també que s'ha assomat al balcó, per la quantitat de gent i l'alegria que desborda la resurrecció. Sí, és. Bueno, Glòria, quan t'has assomat al balcó, has vist aquesta imatge, què t'ha passat pel cap? Anem a veure, jo he pujat diverses vegades ja el dia de resurrecció a un balcó i he de dir-te que ha sigut impressionant veure-lo baix el punt de vista en el que estic vivint jo esta Setmana Santa, sí. Totalment distint. No sé, era una aglomeració de gent que està ahí i que estan tots desitjant que els tires cosetes i una sensació molt placentera, molt agradable. Una valoració ràpida des del primer dia que va ser nomenada padrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist ressuscitat fins al dia d'avui. Pues que m'ha passat el temps volant molt ràpidament, encara que han tingut moltíssims actes, que han anat de cap, com aquell que diu, però una valoració molt positiva en tots els actes i tot gràcies a Emili i a la Junta Directiva per cuidar-me com m'han cuidat. Això toca cuidar i ben cuidar una padrina, no? Així és, no? La padrina és la que representa, no?, durant tot l'any, tota la Setmana Santa, però no és així, és durant tot l'any. I jo voldria també agrair, donar-li gràcies a Glòria, no?, per el seu saber estar i haver estat en companyia nostra durant tot aquest temps, no? Però també els que han fet possible, aquesta gran Setmana Santa que tenim a la nostra ciutat, que podem dir que és una de les millors, de la Comunitat Valenciana, quasi segur, i part de l'estat espanyol, no? Però això és, evidentment, gràcies al treball incansable que fan les 18 germandats de la ciutat de Gandia, sí. Perquè si no seria possible, i també agrair als meus companys, de Junta Directiva que es desviuen per esta Setmana Santa i per donar solució a tots els problemes que van ocorrent, i la veritat és que s'ho mereixen també. Bueno,
un aprovado con nota per a tot l'equip. Bueno, moltíssimes gràcies, a seguir disfrutant, Glòria, gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres, com sempre. Emili, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, José. Bueno, deixem que se'n vagin, perquè encara n'hi ha molta gent. Estem a el despatx d'alcaldia, que ha sigut el lloc de retrobament, no?, de les autoritats polítiques municipals, com puga ser el regidor delegat de la Setmana Santa, Miguel Ángel Picornell. Miguel Ángel, quanta emoció i quanta festa avui és el que tocava. Sí, el que passa és que ha sigut una Setmana Santa en la que Gandia ha tingut molta sort. Ens hem passat tots els dies mirant el cel i mirant errades meteorològiques que assenyalaven pluja la majoria dels dies i afortunadament ens hem lliurat. Avui fins i tot s'ha hagut de retallar una miqueta el que era la primera part de l'encontre, que era la processó, per a evitar que en un moment determinat pues, la pluja fes acte de presència i danyara unes imatges que són patrimoni artístic, no? Però jo crec que podem estar satisfets del balanç. Pràcticament només una processó de trasllat no es va poder celebrar en el seu dia, que era la de dilluns Sant de l'Hort. Dos via crucis, en lloc de fer-se al carrer, es feren dins de les parròquies, de les esglésies, però la resta s'ha complit fil per randa del programa i jo crec que podem estar molt satisfets. Així és. Doncs bé, faena complida, festa i ara bona Pasqua. Bona Pasqua i tenim reptes en l'horitzó, no? El pròxim serà aconseguir que Gandia siga seu dels encontres nacionals de Setmana Santa, de cofradies i germandats per al 2025. Però bueno, d'això ja parlarem. Ara toca disfrutar de la mona. Qui la sigui la consigue. Sí, jo crec que sí, ho aconseguirem al final. Vinga. Gràcies. Bueno, ja hem vist regidor delegat de la Setmana Santa, més que satisfet i també més que satisfet, i ara anem a comprovar-ho, el propi alcalde, que fins a un moment estava llançat també ahir dolcets, José Manuel Prieto, què tal? Bon dia, dia molt emotiu. Sí, tanquem una gran Setmana Santa, a més en un dia de celebració, en un dia d'alegria, és la resurrecció, i bueno, crec que és una bona culminació el que ha estat una Setmana Santa excel·lent, que a més jo vull agrair molt, vull agrair-ho a la Junta Major de Germandats, en cadascun dels seus integrants, a la padrina de la Setmana Santa, i també a tots els equips humans de les nostres 18 confraries, de les nostres 18 germandats. És que estem parlant, i més, que té una festa d'interès turístic nacional. I tant. Bueno, ara ho ha dit el regidor, ara jo crec que hem d'assolir la celebració dels encontres nacionals, perquè jo crec que Gandia és una referència en Setmana Santa, i la prova és com s'han desenvolupat tots els actes, com ha anat ixint la setmana. L'imponderable de l'oratge pues, és algo que no depèn sempre de nosaltres, però del que depèn de cadascuna de les germandats, del que depèn del treball que se fa, que és molt constant al llarg de l'any perquè tot isga bé, pues ja veieu que dona resultats. Pues José Manuel Prieto, a disfrutar i bona Pasqua, que comença ja estem en la vigília de la Pasqua, a disfrutar. Bona Pasqua per a tots i moltes gràcies per esta cobertura d'estos dies. Gràcies, alcalde. Bueno, posem ja, ha arribat el moment de posar el punt i final a esta retransmissió en directe. Un any més, l'equip de Telesafor ha estat al costat de la Setmana Santa fins al moment d'avui, ese gloriós encontre entre la Verge de la Soledat que veu el seu fill ressuscitat, que torna a la vida. Ha estat un plaer. Jo vull que agrair, parlem d'agrair més, no?, a tot el col·lectiu, els confrares, les confrares, i jo també agrair a tot l'equip tècnic, tot el desplegament, el treball des de primera hora del matí, i com no, aquestes veus expertes que enguany m'han acompanyat, que estan a peu de carrer. Ahí està Pablo Almiñana, que quan el crides ho deixa tot i ve. Moltes gràcies. I també Eva Pellicer i Carmen Gregori, que saben el que és la emoció i aquest moment com a expadrines de la Setmana Santa i cambreres del Crist ressuscitat. Tan sols dir gràcies per acompanyar-nos i molt bona Pasqua.